S'acosta el moment de fer la preinscripció als estudis postobligatoris, del 25 al 31 de maig, i abans que arribi, toca organitzar-se. En el cas dels cicles formatius de grau superior, ja saps què necessites? En primer lloc, és molt important que exploris tota l'oferta formativa, les diferents famílies professionals i els cicles formatius de grau superior que existeixen en cada una d'aquestes. Tota aquesta informació la trobaràs a triaeducativa.gencat.cat. És molt important que t'informis dels centres que els imparteixen i els coneguis bé per elaborar la teva llista de preferència. Compara equipaments, les assignatures, en quin torn s'imparteixen, si de matí o de tarda, on estan ubicats, si ofereixen formació professional dual o 2x3, etc. Informa't de les jornades de portes obertes, ja sigui de manera presencial o virtual, doncs t'ajudarà a resoldre tots els teus dubtes. Recorda que el preu públic del cicle formatiu de grau superior és de 360 € a banda del material i altres despeses del centre. Per això, és molt important que t'informis abans. De totes maneres, recorda que pots demanar beca a partir del mes d'agost. En segon lloc, és molt important que coneguis tota la informació relativa a la preinscripció. Quina documentació hauràs de presentar, els criteris de prioritat, els requisits d'accés per tenir tota la documentació preparada pel 25 de maig. Tota aquesta informació la trobaràs a preinscripció.gencat.cat. A l'apartat de formació professional de grau superior trobaràs tota la informació relativa al procés de preinscripció a cicles formatius de grau superior, a més de l'enllaç per tramitar la sol·licitud que estarà actiu del 25 al 31 de maig. Ara que ja tens tota aquesta informació, pots elaborar una llista de preferències de fins a 10 opcions, opció 1 fins a opció 10, guardant les dades de codi del centre, nom de l'institut, estudis i torn. També és important que comencis a preparar tota la documentació necessària. En aquesta pàgina trobaràs tota la documentació que has de preparar prèviament. Mira-t'ho bé i tinga-ho preparat pel període de preinscripció. A més, és important que tinguis en compte els criteris d'assignació de places. Un 60% de les places de cicle formatiu de grau superior es reserven per a persones que accedeixen a través de batxillerat, amb prioritat qui accedeix des d'una modalitat de batxillerat afí. Un 20% es reserven per a persones que accedeixen a través de cicle formatiu de grau mitjà, amb prioritat de l'alumnat que accedeix des d'una família professional afí. L'altre 20% es reserva per a persones que accedeixen via prova d'accés, el curs específic d'accés o per altres titulacions que permeten l'accés. Un cop aplicada la prioritat d'afinitat, les sol·licituds s'ordenen d'acord amb la qualificació mitjana de batxillerat, cicle formatiu de grau mitjà o prova d'accés segons el cas. Si tens dubte sobre què estudiar o com funciona el procés de preinscripció, contacta amb l'Oficina Jove. El nostre equip de professionals t'orientarà en tot allò que necessitis.